Doncs vaig a presentar-vos la nostra caixa d'àlbum multimodal d'avui. Naix del llibre francès Tout Noir i és un llibre que, com podem veure, és un llibre acordió. Un dels avantatges de les caixes és que ens permet mostrar diferents tipologies de llibres al nostre alumnat. Dins de la caixa, el que trobem és tot el material necessari que l'alumnat va utilitzar per poder explorar aquest llibre. Tenim el llibre en el qual basarem la temàtica que anem a treballar, que és la temàtica de la por, en aquest cas, llibres relacionats tots amb la mateixa temàtica. Després tenim un llibret guia, que és el que va ajudar-nos a seguir el camí que hem de treballar, i altres tipus de materials que anem a utilitzar, com una gravadora, tablet o fulls per a activitats manipulatives. Sempre començarem les caixes activant els coneixements previs, intentant que l'alumnat s'anticipi a què és el que anem a treballar. En aquest cas, sempre relacionarem amb un sentiment, amb una emoció, que serà la por, la temàtica de la por. Aleshores començarem preguntant què és la nit i sempre relacionarem aquesta pregunta, que es farà reflexionar, amb una dita d'un escriptor per a que vagin anticipant-se a què és el que van a veure. Un cop han cotejat tot el material i han llegit el conte junts, passarem al full de ruta. El full de ruta són les indicacions que seguiran el camí que els anirà guiant per descobrir el nostre llibre i tractar totes les emocions. Aquestes instruccions, com vegem, estan en clau d'UA perquè no sols inclouen un text, sinó que també inclouen pictos que els ajuda a desxifrar el que han d'anar treballant i així incluïm i no deixem a ningú xiquet i xiqueta fora. Un dels aspectes que anem a tractar és la creació del llibre de l'absurde. El llibre de l'absurde és la part artística, en la qual ens agrada fer molt d'èmfasi, en la que l'alumnat ha de crear el seu propi llibre d'acordeó, el llibre sobre la nit, en el qual tratarà les seues pors, donarà lloc a la seva creativitat i ficarà en comú tots els sentiments i les emocions que senten en companyia dels seus companys, donant-se compte que comparteixen més del que creuen. Per finalitzar la nostra caixa d'àlbum il·lustrat multimodal, no podíem acabar sense fer una xicoteta reflexió sobre l'avaluació. Anem a fer una avaluació tant de la pròpia caixa, que es proporcionarà un feedback als docents de com ha funcionat, tant com una pròpia autoavaluació que fa cada infant. En aquesta autoavaluació fa una reflexió sobre el seu treball, el seu compromís i la seva tasca col·laborativa en grup. Algunes d'aquestes avaluacions seran mitjançant rúbriques o també mitjançant dianes d'autoavaluació. Podem anar combinant-ho. El que ens hem adonat mitjançant l'ús de les caixes d'àlbum il·lustrat multimodal és que l'alumnat no sols treballa de manera autònoma al seu propi ritme, respectant els seus processos de vida, ritmes d'aprenentatge, sinó que també es permet expressar les seues emocions i treballar l'art i el que senten de maneres diferents.